emoció. Et fa saltar fogueres, et fa trencar barreres. Teatre, teatre, del meu. A veure, aquí és... Si no t'han llogat a Broadway, mira quan tinta que no sonin els mòbils, Parla tu! Senyora! Que no es pot utilitzar el mòbil? Mira cap aquí, no? Carmela! Que s'apaguin els llums! Home, tant no, que això sembla molt de llum! Vinga, això era una metàfora! Què és una metàfora? És la mateixa senyora davant. Sí, però no m'ha dit que és una metàfora. Miri, vostè el primer que ha d'aprendre és el que és l'educació. Una metàfora és un concepte elevat que ja l'aprendrà més endavant. Ai, que s'apaguin els llums, que s'alci el taló, que comenci per la funció. Gràcies. Mira aquest cop. Oi, bastant. Oi,
Què li passava, pobret? Miri, és que el meu home ara s'ha tornat d'això que se'n diu ara metrosexual. Per com? Hi ha una diferència. I el meu per fer règim, fa molt d'exercici, es posa cremes primer les meves, ja les compra les d'ell. Va voler depilar-se. I clar, no sabia massa bé com anava la màquina de la gent. Va començar a fostir un mec. I va pujar, i bum! En un escal d'ofat! No hi ha quedat ni un pet! Això, també hi conec un senyor que es va morir. Senyoreta, Bon dia. mira, nosaltres voldríem saber si la nostra tieta està interessada per què hi ha. Miri, tot el dia que l'estem buscant i com que no la trobem anem a urgències. Com se diu la seva tieta? Persita Puig. Ai, menys mal. I què li passa? Ho sento, però no li puc dir. Bé, no podem entrar, no? No, només admet un acompanyant per pacient. Nena, passi jo, eh? No, jo soc més alta, soc més gran. Jo tenia més Senyora, esperi que farà un moment. Què ha passat? Aquesta senyora s'ha dedicat a informar els jubilats d'aquí dins que d'aquí una estona hi ha una inauguració en pica-pica. Una bona companya i ara els aviso que ha de parir. Passa-lo. A nosaltres no ens passa res. És la nostra tieta que té. Què té? No m'ho digui. Té un mal de cap aquí. No, sí, s'envaeix l'orell. No, la bola. Puja aquí, s'ofega. S'ofega. Com se n'enamora de persones d'això. Miri la seva filla. Mama, què té, doctora? No, res, ha sigut un sust. M'escolta com que s'ha dit. Àvia, és la seva filla, no va? Esperi, doctora, esperi. Mama, o bé o ja sap on la portaré. Deu mirar psicologia més de gastar, doctora? Escolti, senyora, ha provat a sinistrar gossos? Què vol dir? No, res. Que solta. I ara? Anem, per favor. Oi, quin xiulet! A mi m'ha perforat el timpà. Hola, aquí estic amb el doctor Martí, que jo ja he acabat. Adéu. Molt bé, doctora, fins demà. Que no estaves de boda. Mira, no me'n parlis. Ai, mira, nosaltres venim perquè la nena... Adéu. Ha marxat. Ara que tinc una idea. Sisplau, l'acompanyant de la senyora Persita Puig surti a la sala d'espera. Gràcies. De seguida sortirà. Señorita Maripuri, acuda a caja central, por favor. Ai, el doctor Martí! Ai, on està la meva núvia? Està de guàrdia d'això. Ai, Què sos, això? Neneta, si tens febre. No ho sé. I la nena del iogurt. Ai, sí. Ja ha passat el pitjor que podia passar. El pitjor. L'ha vingut la reina. I la nena? Doncs la nena té 42 anys. La nena no és tan nena, Serà una compra d'aquí 2 dies. Mira que guapo. Ja passa,
Paso, vull ara mateix una filera. Jo me preguntava per la meva amiga Toni Artista. Bé, per estar, la següent. Hola, ja que la fa. Passi. Ja? No m'ha sentit, què passa? Nena, no cal que et digui res, però no tinc pressa, no sé d'una hora. També volem saber que quin és l'acompanyant de la Persita Puig. Sí, és una més jove. Una jove! Sí, senyores, i deixem passar el següent. Nena, que deu ser el notari, que es quedarem sense herència! Totes les empanites! Bueno, passi, dius que la mirarà, eh? Nena, si ara que dintre me n'entraré de tot. Vostès que volen? Embarazada, niño venir. Querer doctora. La doctora ya se ha ido, solo está el doctor Manuel. No, doctora, nosotros doctora. Niño venir. No, doctora, niño no venir. Doctora, venid, doctora. ¿Quién es la primera, por favor? Vamos a ver. ¿Vos querés ser feliz? Sí. Pues vamos a ver. Jo soc una pupilla de l'enfundar. Que vos sos una putilla. Jo soc una xica de ser una pupilla. Ay, ¿vos querés saber si vais a encontrar un príncipe feliz? Feliz o no feliz O azul. el color me es igual. ¿Vos querés ser feliz? Ay, sí, no sé si quiero ser feliz, pero que tengo un problema muy grave. Vos diréis. Es que estoy poseída. No. Yo os ho explico. Jo tinc un balcó. I al balcó en tinc torrentes. I venen els coloms i se'n caguen al balcó. I tinc el balcó ple de merda, igual que Tarragona està plena de merda dels coloms. Jo tinc el meu balcó. I un dia me vaig veure que havien posat uns sous. I vaig agafar i vaig trepitjar tots. I en això, que la mare del sou me mira. I a partir de llavors es quedó poseída. Se me toma atacs. Ay, que bé. Aquella fotografía de la persona más malvada, más perversa, más siniestra de todo el mundo. Vos, esta fotografía, cuando llegues a casa de la novia, la colocaréis discretamente encima del mueble. Y a partir de aquel instante en aquella casa se producirá una concatenación de hechos que llevarán al fracaso. Atención, pero vos no podéis mirar la fotografía. Cualquier persona que la vea quedará para siempre marcada. Así que la estás acá. Estás allá. Si te puse, estás acá, estás allá. Soc aquí. Tápata, ¿qué carajo haces? No sóc la Tabata, sóc la Persita Puig. Les joies són sota. Fa 10 anys que no em veniu a veure. Ara no les joies, a les pècores. No, ja veig jo que sóc més jove. Nena, que mudada, vaig de mirar que ets una dama d'honor. Mira, que ets simpàtica. Què fas aquest parat?
recito. Com funciona això? Calla. Ai, que hi ha de Josquina. Aquesta xica és russa, per això... Sí. Mira, mira que surt ara. Ai, una foto. Una foto. Ai, si se m'ha de ser. Ah, sí. Ai, que Ara, sorpresa. ara, sortida, manera. Què fa? Mira, que guapa que em queda. Llàstima que és petit, la podria No, penjar. per ampliar. Podria ser gros i penjar la paret. Aparato, ruido, solar. No entendem. No, letras. Ah, un missatge. Ah, Com, nena, però que parles en català? Ah, però tu pensaves que eren russes? Pues el que t'ha enviat aquest missatge està ple de faltes d'ortografia. Deu anar a una escola de pago. Mira, fa mitja hora que m'ha deixat el tio. Ara que jo ho tinc superassumit. Ni parlo d'ell, mira, ni ho explicaré a ningú. A que no us ho he dit que m'ha deixat? Ah, no. Perquè no parlo d'ell, perquè ho tinc superassumit. Passo, no parlo, mira, ni ho explicaré. A que no ho explico que m'ha deixat? No ho explicaré, mira. Ho tinc, mira, superassumit. Ben fet, ben fet. ai, ai, ai. Passa ara. Tota la vida he esperat aquest dia. Em vull 4 dames d'honor. 4, 1, 2, 3 i 4. Tota la vida he esperat per anar camí cap a l'altar. Adéu, poso per testimoni que tindré 4 dames d'honor. I si no, no em caso, no em caso i no em caso! Primer ha de portar la nòvia una cosa nova. Ah, no hi ha problema. La nena porta un vestit de núvia que li he comprat al premi. Val un dineral. Això si no és de segona mà. Que no, dona. Després ha de portar una cosa deixada. Mama! Mira, sí, el brotxi de la tieta. Quina tieta! Ai, no, filla, no, que tu portes una mala estona. Nena, mira, la perruquera diu que te deixa el seu collaret. Estilista, Bueno, doncs l'estilista. Entra-li surt de seguida. I al final ha de portar una cosa de color blau. Si res li escau, poseu-li blau. Última hora. Una miqueta que estàs tan nerviosa que no balla. A veure, estiguis molt cansat. Estic guapeta. Si no... No, però estàs guapa, però tranquil·la. Ai, mira, siga cama. Que guapa, sí. Escolti, i vostè qui és? Vull saber-ho, senyora. Sí? Doncs mira, jo sóc la dona de la mare de la núvia. Què? Pues molt clar que la Filo s'entén amb el seu home. Jo que pensava que era l'única que s'entenia amb els homes casats. Hòstia, això és pitjor que la veu. Ja no se l'entén amb un altre collons. Ni ho explico pas d'ell. Ho tinc superassumit. Però ja m'ha adelantat alguna cosa. Sí, s'ha vist la meva nena. Passa ara, té una taca. Té una taca. Però és com és de segona mà. Que no. Vaja, A veure, quin pot esportar el que tu m'has dit? Ai, però si te n'has anat cap allà i tenies que haver anat a buscar-lo allà, t'has portat un esprai de pintura de cotxe! Les verdures d'aquesta manera. Maques, Mira,
ha de tot. Mira, escolta, a les casaments no se fa mai 4 dies. Quals són els 4 dos? Tu i jo hem aixecat de petites i nada. Saps aquelles amanidetes que jo faig tan bones? Sí. Les porta quan em vaig a la cuina. Ai, sí. I preparo una amanida. Ai, sí, que tu les fas de Passa la cara de tot. molt bones, les fas, Maxi. T'han portat la roja, que abans he sentit el timbre. Sí, és que no, ja és molt Sí, és ecològica, no? Escolta, ja no la portem ara, que és que està en remull, hem pisat amb aigua. Aigua la que cau fora, hosti, com plou! No ploris, que ja ho diuen. Núvia mullada, núvia afortunada. I la Letícia també es va mullar. Això us passa per no portar els ous a Santa Clara. Per la meva filla em va portar 2 donzelles i va un sol. Els hem portat i són ous de granja. Ho diu ella, serà veritat, perquè és especialista en trianos. Sonats i són de disseny. De la mare. Ui, un casament sense àvia porta males flogueses. I li van anar els 4 anys. Ah, A veure, fem una cosa, que l'àvia la trobarem, segur que la trobarem. A la mare se deu haver amagat per algun lloc. Mira, busquem-la. Nena, tu descansa. Perquè Josefina! ¿Dónde estará la abuela? ¿Dónde estará la abuela? Sargento Manolo. Hola, soy Desidel. Sí, mira, me tendrías que hacer un favor. No te preocupes, te lo pagaré con creces. Sí, sí, sí. Mira, que no encontramos un fiable. La abuela. Sí, ¿te queda marcado este teléfono? Vale, de acuerdo. Pues llámanos. De acuerdo. Vale, gracias. Gracias. Adiós, mi general. Sí? Què? Ah, sí, vestideta de negre, sí, arregladeta, sí, amb un tocado. Bueno, escolti, que tinc el frigorífic. A mi sabria greu, 24 hores només, me la guarda 24 hores encara. Ai, gràcies, moltes gràcies. Nenes, avui anem de casament i demà, si convé, anirem d'enterrament. Tothom es casa menys jo. També t'arribarà l'hora, i aquesta tampoc es casarà. Què vols dir? Ja ho veuràs. Una mala. Bueno, ara no parla de ell, que t'ho nàpia. A veure, cuita-la. Mira la Josefina, aquí a primera fila. Mama! Josefina, què et fas aquí baix?